sempre de la cel·la. Els drets d'imatge des de la membre de la cel·la. És que Miquel portava aquests dies, perquè jo pensava que un era de voluntari quan hi havia un senyor que l'estava fent i veig que posen deixeu les cel·les, no sé què. Bé, escolta, si van aquestes fotos, quan fem els focs? Portem cap allà. Sí. Deixem-les allà amb les cadires. Allà. Vídeo, Jo ens faré un vídeo d'aquells tan divertits de muntatge que que va ràpid. El roure, li vens el roure. Li venen el roure. El roure te'l comprarà. Aquí dintre no poden haver-hi vehicles. Aquella escala massa llarga per tu, oi? Hi havia un temporet d'un fan. Una escala, dues escales. O un pot d'aquells de pintures rombis. Nosaltres ja hem d'anar a un liceu. No, la començava la grapadura la tenia no. Què dius? Mira, si fos Però nena, Dolors que va sentir la Roser. No m'ha vagat, nena. No m'ha vagat entre els altres i aquesta. Tota la història patatera. No, van a Falcó. Llavors hi ha uns dies que venen a casa. A la tarda que sé alguien no sé què. Ja, vídeo és això, Vídeo? Tot el que tu vulguis. Ja està. Doncs, home, ja, però fes alguna cosa. És que li estic donant un petó. Es veurà, I aquí posant la moqueta també, Vinga, tallem un tros. Ara li posa. No em coneixes tu encara. És de pujar, què és de posar? Ara és el teu problema. Ara no criticaves que allà feia... És molt fàcil criticar, Doncs au, És molt ara li posa. És molt fàcil criticar, No! Y le vayas usted a la mierda de mi parte. N'he vist de més ràpids, I tant, i de millor. I havia apuntat la roba. No està la seva vida. Una mica entregirà, porta-la, Porta-la allà. Vinga, ràpid.
vaig acabar de la boqueta i el Seré feliç com ho he estat d'aquesta nit, però això mai, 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 mai. Foc d'en Baltònic i l'Adri d'Esplugues, i també exiliats i tantes persones que han patit i pateixen la venjança de l'Estat. I la Tamara i la Emma dels CDRs, els professors del Palau i de la Seu d'Urgell, informàtics, pallassos, bombers, mecànics, tuitaires, còmics, alcaldes, regidors. Cap represaliat caminarà sol. El lema és: un poble empresonat entra a la presó. Els objectius són per solidaritat, perquè sols el poble salva el poble. Som un dels actors principals del camí cap a la independència. El poble impulsem en una societat democràtica i ho decidim. Per dignitat, perquè no hi haurà normalitat política ni democràtica fins que els presos i exiliats no estiguin a casa. No és digne d'un estat que es diu democràtic. És un acte de repressió com els viscuts en plena etapa franquista. No ho acceptem i no ho acceptarem. Com a denúncia, l'acció és un mirall que pot fer a fer xerrades. A més, si agafeu un programa podreu veure que el primer dia tindrem, a part de l'entrada de les cel·les, ja començarem amb els tallers d'escriptura immediatament després, que ens faran arribar a la tarda. I aquesta tarda l'acció conjunta dels grafiters Follet i del raper Elgio, el nostre Àlex Elgio, que sabeu que li donem suport, sabem que estem al seu costat. Ell i cap altre caminarà mai sol i no estaran mai sols en aquesta trista aventura que els ha tocat viure. Tot seguit, cap a 14:15 tindrem la paraula i la música. Un agraïment molt fort a Músics per la Llibertat. Hem tingut la nostra amiga i companya a les 20:45, cantada popular amb el poble que canta. És una coral lliure, us hi podeu inscriure tots. Qualsevol persona que vulgui cantar es pot apuntar al poble que canta. Finalment, la cloenda la farem a les 9:15 i aquí ve quan combinarem diverses coses. Abans de passar-li la paraula a l'embricada, als responsables de l'embricada del CDR de la Creu Alta, li passo la paraula a en Miquel, que li passa la paraula al Miquel de l'embricada. Vinga. Quant rato t'hi has d'estar? Fins a les 4. 2 hores. Ja has dinat o què? No, ja he esmorzat tard. Ja sortim aquí i he de fer alguna coseta. Bueno, el que toca, no? Exacte. De moment poca gent, oi? Sí. Bueno. Aquí ja ficarem l'Urdangarín, aquí dintre. No, no. A la presó l'Urdangarín. No sé on és. No sé on està. Algú sap? Algú l'ha vist entrar a la presó l'Urdangarín? No. Tu l'has vist entrant a la presó l'Urdangarín? No. Per què t'amagues? Perquè no me... De prova, veiem com vaig. Perdoneu un moment, És que volia dir que aquesta cançó, que és del Pere IV, com tots sabeu, és Les cobrandes d'exili, evidentment la cantem per partida doble perquè ens agrada molt, perquè és una expressió sabadellenca del dolor de marxar del país i perquè a més tenim exiliats i per tant
Són totes raons per poder-la cantar avui el millor que puguem. De nit de lluna plena, remuntàrem la carena lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. L'estimada m'acompanya, la pell bruna i l'aire lleu, com una mare de Déu que hem trobat a la muntanya. Com una mare de Déu, l'estimada m'acompanya. Perquè ens para de mi la guerra que l'ensenya. Bona tarda a tothom. Aquí els poemes s'aferren indòcils els uns als altres. S'entortolliguen, comparteixen cada batec, la suor freda, els brams d'orgull. Les llàgrimes es fusionen en una mescla indissoluble. És la complicitat de no estar sols. Els poemes, de sobte, aquí, són un mur de paraules protegint un col·legi electoral el dia en què ens vam atrevir a descolgar-nos. Hem agafat una assolellada aquest dematí que Déu-n'hi-do. Jo m'he anat a les dutxes, ja no aguantava. Ja no aguantava més, Ja m'he fet gran. Bueno, joves, dels que érem aquest dematí, joves no n'hi havia cap, Tots érem... Sí. Antònia, que tot jove encara, Tot jove, Sara, No hi pensava. Si tu fas cosa... De què pensaves? Posant m'agrada. Vas posant m'agrada. En el meu Facebook. Jo vaig anar a Montreal. No, ja ho veig. Els traslladaran d'una presó d'Espanya a una presó de Catalunya. Això en què afecta, això? En què és bo, no és bo? El primer que hauríem de dir és que no haurien d'estar a la presó. O sigui, no haurien d'estar. Els càrrecs que tenen és una invenció que no és real, tal com se va veure ahir, per exemple, amb els casos del dia 20 de setembre que van sortir a la televisió. Però a part d'això, clar, venen d'una presó d'Espanya a una presó d'aquí. Qui surt guanyant d'això? El primer que ens va bé és a la família. Ho batallem cada dia quan ens llevem i sortim al carrer. Fem un petit acte de valentia cada dia. Jo no em definiria com a valenta, en tot cas agosarada, un xic irreverent i sobretot molt rebel. La meva mare diria molt tossuda. Molt. I la Montse també ho diu, molt tossuda. Però tampoc no em vull treure el mèrit de compartir, el mèrit compartit amb totes vosaltres, de contribuir cada dia, ni que sigui una miqueta, en aquesta lluita feminista. Per tant, sí, conec moltes dones valentes. Totes les que sou aquí, molt valentes. Gràcies. Moltes gràcies al grup Tres Homes Grossos i els acompanyants. Ara us llegiré un escrit que li va fer a l'Álvaro Dante Fachin al Jordi Turull. És una carta quan el Jordi Turull ja estava tancat a la presó d'Estremera. Han compromès
aquell que ha de revisar a fons tot el model polític, no només a Catalunya, també a l'estat espanyol, i voldria avançar que crec que també a Europa, perquè el cas català està demostrant que el fracàs és a triple nivell. Per tant, ens hem de despertar. La ciutadania no pot, encara que ho estem passant malament, no podem renunciar a aquest nou projecte. A més, jo crec que avançarem, segur, fins i tot per resoldre problemes que tenen les persones que treballen, les persones que volen estudiar, les persones que tenen problemes socials, el problema de l'habitatge. Tot això amb una Constitució diferent, pensada per totes elles, perquè això està pensat per lo que està passant. Un 1% de la població acumula el 80% de la riquesa de tot l'estat. En treballar en els barris i en explicar gran quantitat de problemes que gent dels barris no té resolta. Els governs del PP, i ja començar abans del PSOE amb la quiescència de Ciudadanos, en el període 2012-2016 van suspendre 24 lleis aprovades pel Parlament de Catalunya, suspeses, portant-les al Constitucional. Entre elles, per citar-ne alguna, la de pobresa energètica, la llei d'acompanyament de pressupostos, la llei d'acció exterior... Sí, és la carcellera, ho és. Sí. Encarregada de presons és la Carme. Sí. Encarregada. Deixem-nos de dir com masclismes, deixem-nos de dir com masclismes. Ei, que aquest entra, aquest blanc, aquest groc. Sí. La sortida que es posés a darrere. Escolta'm. Carcelera major. No, perdona. Carcelera major, Un cap centre a la presó no se surt sense que jo no toco. Carcelera major, acabi aviat que hem de marxar, va. Així els veurà sortir. Que se li escapa, que se li escapa. Va, carcellera. No, tu també, carcellera. Vinga, va, amb la bossa dels escombraries. Oi, també vull entrar a la presó així. Que rara, eh? Jo em sembla que a la Montse li agradaria més quedar-se aquí un dia o dos més. Més que no tenir que anar... Bueno, la veritat és que per tenir temps de reflexionar una estona va bé. Ella té papers, jo tinc papers i ja surt. No sé què explicar. No tindràs. Obre el cabàs. No, l'únic que no he tingut temps de passar-les a llapis. Però bueno. Bueno, feina feta. Bueno, què? Carcelera. Ara us portaré una aigua freda. D'acord? Carcelera, mi amor. Carcelera, marxem o no? On aneu ara? Ah, sí, fer les còpies i això. Passa igual que l'altre dia. Si vols escriure algú. Ja està. Carni. Sí, vingueu una mica, mira, més que res per fer pinya. Adeu. Ja m'ensenya-me'l? Molt maco, eh? Blau? Samarretes blaves. Ets de pintar de color blau.
que era el seu millor amic. Marc! Nena, Helena, que guai, els teus pares, tia, ens han deixat sols a la festa d'aniversari. És superxulo! No, Marc, no ens han deixat sols, no. És que mira, saps què ha passat? I li va explicar lo del desig i que s'havia enfadat amb sa mare i que havia desitjat que la seva mare fos una magdalena gegant i que s'havia fet realitat i que ara la mare era una magdalena gegant i que... Sí, home, va dir el Marc. El Marc en aquest moment estava a la cuina perquè de tant saltar damunt del sofà tenia una set horrorosa i se n'havia anat a beure aigua. Vine, li va dir l'Helena, el va agafar de la mà, el va portar fins al menjador, li va dir, mira! Damunt de la tele hi havia el prestatge, però damunt del prestatge no hi havia la Magdalena. Al costat de la tele hi havia la Maria, amb el paper de la Magdalena a les mans i menjats a les migolles que quedaven a la Magdalena. Maria! Què has fet? Que t'acabes de menjar la meva mare, per favor! Que menja la teva mare? Però tu què dius? Tu ets tonta o què? La teva mare no és una Magdalena, que jo l'he vist abans, i és una senyora, una mare. Que no, que de veritat. I li va explicar. I els va reunir a tots al menjador. Veniu, m'heu d'ajudar, hores del dia. Quan veig dos... Pensament sempre amunt, sempre a l'aire. Enfileu-vos al cim de les muntanyes, on arriben encara les flaires de les flors que caronen els vents del meu país. Avanceu cap a llevant fins a les illes. Travesseu les fronteres de tramuntana. Pàtria meva, tan bella i sotmesa, remembrant la festa i antiga del teu mar. Enredeu de la veu dels poetes, no mordeixis avui ni t'apaguis. Fes reviure les teves esperances i recorda'ns allò que vàrem ser. És memòria del temps en què foren uns del poble amb un sol estendard i conforten amb sàvies paraules en l'espera valenta i ardent del demà. En l'espera valenta i ardent del demà. En l'espera valenta i ardent del demà. Guanyarem el demà. El que demanava jo era una caixa una mica de gatros i res, que si tenies alguna cosa. I llavors no tenies res.
Figueres. Registre d'això, Sí, perquè després vaig fer el registre del muntatge de tots els dies. Jo el muntatge vaig estar aquí ajudant-hi també. Ah, sí? Cap a les 6, 7 de la tarda. Ah, no, jo quan tot el dematí. Quan tot això ja estava muntat. Sí. Estaven penjant les pancartes, Sí. el passadís aquell. I jo ens editaré un vídeo amb tot el... M'ha omplert tota la memòria SD. Tinc la SD plena, però bueno. Aquí l'únic perill és que el camió se'n vagi avall cap al pàrquing, saps? Que presenta teòricament que aquí no s'hi podria posar pes, no s'hi hauria de posar pes. Va fer bàsquet, un govern. Jordi, que no tens punteria, eh? Hauria d'haver algú en un altre centre. Ja el té, ja el té, ja el té, ja el té, ja el té. Ja el té. Ah, se n'hi ha anat. Quan el vam descarregar, va venir un de l'Ajuntament i ens va dir: ui, això és molt perillós, eh?
Aquí no hi deixem entrar camions. Aquest també està molt bé, Era un home molt divertit, ens va fer riure molt, que diu que puc llegir uns poemes. Bueno, va, puja. I va començar a fer poemes així. Ja està ple. Ai, jo també el tinc molt ple, ja. T'has hagut de servir, Jordi? Que ara hi posa el grup aquesta. No, sí que no es pot, això. Que diuen de treure.